Abocaments incontrolats al costat de contenidors, en cunetes, en barrancs, moltes voltes a prop d'espais naturals. Cremes incontrolades que a voltes originen terribles incendis. Afortunadament, en l'actualitat hi ha alternatives viables i senzilles a este funcionament equivocat que ens està generant unes conseqüències econòmiques i ambientals tan greus. I això implica inevitablement l'abandó de les cremes i l'aprofitament de les restes vegetals que s'originen en els mateixos terrenys agrícoles. Per a realitzar este aprofitament resulta imprescindible una trituració prèvia de totes les restes vegetals. Per a fer-ho és necessari disposar d'una ferramenta que cada volta més es va popularitzant entre tots els agricultors, la desbrossadora. Amb una desbrossadora de cilindrada d'uns 40 centímetres cúbics que té un preu com a molt d'uns 300 euros, poden gestionar-se les restes vegetals d'una explotació agrícola de fins a 1 hectàrea. El capçal de fil ens aprofitarà per a segar l'herba de bancals i màrgens. L'herba segada podrà retirar-se per a compostar i posteriorment servir de fem, però també podrà deixar-se sobre el terreny com a encoixinat per a protegir la terra, atenuar els efectes del vent i la radiació solar sobre esta i ajudar a mantenir la humitat. La lenta descomposició afavorirà els processos bioquímics naturals del sòl de terra, amb la qual cosa millorarà la fertilitat.